Hola a tots i a totes. Si hem de definir esta temporada cultural en una paraula, jo diria la paraula intensitat. Van començar en la celebració del 775 aniversari de la Carta Pobla de la ciutat, amb 53 activitats, més de 20.000 persones participants i 35 entitats i col·laboradors que han volgut participar i acompanyar-nos durant aquesta celebració. Ha sigut una celebració, com he dit, molt intensa, en la que s'ha plantejat tres pilars o tres formes d'arrencar. Una seria la part pedagògica i educativa dirigida a xiquets, a xiquetes, a persones grans, a adolescents. Una altra seria l'imaginari col·lectiu per a identificar-nos com a poble i després han hagut activitats culturals que parlen de la llengua, de la cultura, del patrimoni, de la història. Hem trobat una sèrie de singularitats en aquesta Carta Pobla que són molt pròpies de la nostra celebració. Per exemple, s'ha preparat una auca, s'ha preparat un còmic, així hem arribat a diferents perfils de públic. També s'ha preparat un documental, una exposició, l'Aljama d'Uixó al segle XIII, el cant de la Sibila. S'ha fet una Carta Pobla accessible per a xiquets i per a xiquetes, també moltes activitats. S'han publicat llibres, a més dels que ja he dit, un facsímil sobre la Carta Pobla, un llibre sobre el castell d'Uixó, en l'etapa de poetes i cia, la veu de les Trobairits, també l'Aigualit número 20, també, del Centre d'Estudis Ballers, és a dir, ha hagut una activitat molt intensa, tot això sense oblidar el que són concerts, exposicions, titelles, llegendes, excursions al castell, a l'arxiu històric, correfocs, correllums i, per supost, van culminar en un concert multitudinari amb la Fúmiga al que van acudir vora 9.000 persones. És a dir, una activitat intensa i compartida. I quina és la diferència entre la Carta Pobla de 750 en l'any 2000, que jo vaig tenir també el plaer de poder participar en la seva coordinació? Doncs n'hi ha una diferència molt gran. La diferència és esta. Esta va ser la forma de comunicar les activitats culturals en aquest moment. Teníem un programa de primavera, un programa de tardor. I ara com comuniquem les activitats culturals? Doncs a través del mòbil. Ara tenim les xarxes socials, que és un canvi genial per al dia d'avui, per a fer aquesta comunicació. Evidentment, abans també les persones que volien participar s'enteraven de tot, perquè tenien el butlletí i anaven un poc marcant-se les activitats a les que anaven a acudir, però avui en dia la comunicació abarca un públic tan gran, tan divers i en qualsevol ubicació que és genial. A dia d'avui, després d'estos 25 anys, tenim una web cultural, una web que parla no sols de les activitats culturals, també parla de patrimoni, d'història, dona recursos a les entitats i als ciutadans que volen comunicar-se amb l'administració per a reservar un saló, per a presentar una subvenció, per a qualsevol activitat que vulguin fer, ahí poden trobar un recurs d'utilització. Comuniquem a través de xarxes socials, tenim el Telegram de l'Ajuntament, Instagram, Facebook, TikTok, l'agenda arriba als ciutadans a través del WhatsApp, que també tenim, i treballem en podcasts, que això era inimaginable en l'any 2000, quan estàvem en l'altra Carta Pobla, i des de gener cap ací, aquests podcasts ens permeten tindre una visió més àmplia de la cultura, en participació de gent que està fent uns projectes increïbles, que està fent música, que tenen opinions, que tenen una altra forma de veure l'art i la cultura. I així hem pogut, a través d'aquests episodis, relacionar la cultura en els seus orígens, en les dones, en els migrants, i ara, per exemple, en les xarxes socials i en la intel·ligència artificial o la llengua, la nostra llengua, a través de les xarxes.
I quina cosa va haver en comú entonces quan vam celebrar la Carta Pobla i esta? Pues la participació ciutadana. I aquesta participació, que llavors va ser genial, no s'ha vist modificada, al contrari, ha sigut incrementada. Pareix que les entitats culturals i les persones que volen treballar per la seva ciutat estan fent-lo cada volta més. O sigui, és d'agrair que totes aquestes persones estiguen col·laborant, inclús patrocinadors i col·laboradors privats que també se sumen a les celebracions i al dia a dia. També hem fet campanyes d'events històrics com la Carta Pobla, de projectes culturals com, per exemple, la Fira del Llibre, o de figures insignes com enguany que estem celebrant el centenari d'Arcadi Garcia en un munt d'activitats, per enfocar i donar a conèixer la figura d'Arcadi en tot el seu context global, és a dir, com a estudiós, com a no sé, la seva vida professional, la seva vida familiar, el context humà, com participava en la seva ciutat i tot el llegat que ens ha deixat. És a dir, tenim una activitat intensa, compartida i variada. I tot això sense perdre de vista els projectes culturals que de forma ordinària treballem en la ciutat. Per exemple, està la Fira del Llibre, està tota la programació de Santa Cecília, concerts i totes les activitats relacionades amb la música, tots els concerts de Nadal, tenim una programació ordinària en l'auditori, en el Teatre Municipal, i també hem tingut projectes nous, més contemporanis, com per exemple el FAU, el Festival d'Arts Urbanes, que ens ha plantejat una nova mirada, una nova forma de veure la cultura, l'art, de reflexionar, més transgressora, que ha situat a la nostra ciutat en un plànol professional i de qualitat. Què anem a fer a partir d'ara? Seguir treballant, seguir més projectes culturals que anirem anunciant a poc. Tota aquesta campanya, tota aquesta temporada que ens mostra, per un costat, hem mirat al passat per entendre, per a conèixer la nostra cultura, la nostra llengua, els nostres orígens, la nostra identitat, i al mateix temps estem avançant, situant-nos en el món en el que vivim, en una mirada oberta, agafant noves propostes, noves idees i utilitzant tots els recursos que ens dona el progrés, com per exemple la tecnologia i les xarxes socials i la intel·ligència artificial. Què li diem als nostres espectadors, als nostres usuaris i usuàries de la cultura? Que no se conformen únicament en vindre a aplaudir, a acudir als espectacles, que siguen partícips d'aquesta vida cultural, aportant idees, aportant crítiques, aportant propostes, és a dir, que estiguen vius i que ens acompanyi la seva veu. Així que, jo ara ja vos tinc que deixar, perquè així el mòbil, en la meva agenda, diu que tinc un acte cultural que m'havia reservat ahir per anar, així que ens veiem prompte.